Gràcies. Ara, tornant al 2004, vam decidir que no teníem una bona manera de recollir les dades del comportament de la gent. Sí, hi ha sensors a fora, però vam decidir construir el nostre propi, el que nosaltres anomenem MITES. Són sensors mediambientals de l'MIT i ja estem a la tercera generació i ara els l'anomenem termites. I hem estat treballant amb investigadors molt bons i la següent orador, Núria Macià, és una d'elles. Ha treballat en diversos projectes en els últims anys i ens parlarà del desplegament dels termites a Andorra, concentrant-se en els infants i l'aprenentatge. És titulada en informàtica per la Universitat de Barcelona i li agrada les dades i aprendre sobre la innovació. Núria. Hello, everyone. Bon dia a tots. La segona vegada que vaig reunir-me amb el secretari d'Estat em va dir: parles amb passió. I potser no se n'en recordarà, però jo sí que me'n recordo, perquè això em va portar a pensar. Ningú m'ho havia destacat abans, m'ho havia dit abans, però això mostra que aquell dia estava molt determinada, volia aconseguir alguna cosa, i vaig començar a pensar què és el que em feia moure, què és el que és el nostre motor en general, i què és important, què és el que ens ajuda a aconseguir els nostres objectius. I crec que els motors són realment els tres elements que es veuen aquí: la passió, la innovació i la col·laboració. Ja que estem entre amics, els anomenarem PIC, PIC. PIC és el motiu pel qual estem aquí: passió, innovació i col·laboració. I PIC per això estem aquí. I la gent que veieu aquí representen el PIC. Són intel·ligents, amb molt de talent, amb ments obertes, són treballadors nats, però sobretot estan apassionats amb el que fan, apassionats amb la tecnologia i amb l'aprenentatge. Per entendre com es materialitza el PIC en la vida, us voldria parlar d'aquest gran projecte en el qual estem treballant amb estudiants, professors, governs, administracions. Aquest projecte s'anomena Termite Electrolytes i el vam portar a una escola a Andorra la Vella, el Termites, aquests sensors desenvolupats pel MIT, i aquests sensors tenen moltes dades i ho vam compartir amb la formació professional. I moltes persones han vist que els estudiants de la formació professional es veu que és una barreja, perquè els que es dediquen a seguir formació professional a vegades estan molt apassionats pel que volen fer. I es tracta de van mostrar aquests resultats al ministre d'Educació. Per ells això va ser un gran repte i és realment sorprenent. Mentrestant, en el mateix projecte, en una altra escola, teníem un altre exemple de com es parlava. Els professors connectant-se amb els investigadors amb estudiants i els estudiants amb la tecnologia. Mireu aquest noi, jo veig passió aquí. Porta, per exemple, la jaqueta, porta també el corbatí, doncs vol veure els termits. Aquest Marcel està aquí perquè té una gran passió i pel seu somni, que vol estudiar a l'MIT i treballar en robòtica. Mai esperàvem una implicació tan important dels nens i la seva exposició als sensors els va portar amb aquests pensaments i amb aquestes persones. Potser no tenim l'àudio, però volen... No pensàvem això, com això els mouria tant. Que si poden ser més intel·ligents que ajudin en curar.
I bé, l'objectiu d'aquest projecte es tractava de que els nens poguessin interactuar amb els sensors. Juanita és un exemple únic de PIC i la tenim aquí. Per nosaltres dues, és molt important el procés, fins i tot pot ser més important que el resultat en si mateix. Per tant, vam crear el disseny, vam intentar treballar en l'experiència de l'usuari i trobar el llenguatge que connectés els sensors amb els infants perquè poguessin entendre com els sensors podien estar relacionats amb les seves emocions. Amb aquesta es pot verificar, per exemple, amb els objectius de sostenibilitat de les Nacions Unides, amb els ODS, i què és el que fa moure aquests infants i els seus sentiments. Diria que aquesta mena de projectes ajuda a que la tecnologia arribi als infants i aprenguin com funciona i això els ajuda a desenvolupar un pensament més tècnic. Aquest és un altre gran projecte que es tractava de buscar joves ments i obertes. Això en una escola a Canillo vam intentar mostrar als nens com extreure coneixement basant-se en les dades disponibles però utilitzant un entorn que els és familiar, per exemple, els telèfons mòbils, les dades matemàtiques bàsiques, etc. Això era que els nens es passejaven pel seu poble i llavors amb tots podien fer fotografies amb els píxels que volguessin, podien tenir un tema o un altre i se'ls ensenyava com poder captar els sentiments del poble o la ciutat on viuen. Àlex Torca va desenvolupar aquesta app i la passió no té horaris perquè s'hi va dedicar temps. Són eines molt poderoses també per connectar els infants amb l'administració i quan aquest projecte PICS a Canillo, el director de l'escola de seguida va veure el valor d'aquest projecte. Coding és útil ara com ara i m'agradaria parlar d'Aprèn amb Pitabola. És un programa per aprendre i despertar els joves sobre la tecnologia. I això, la nostra missió és despertar els joves i donar-los poder amb el PIC, passió, innovació i col·laboració. I aquest espai d'innovació va ser dissenyat per això específicament. Es tracta d'un espai obert per desenvolupar i compartir el PIC i voldria que compartiguéssiu les vostres experiències PIC durant la pausa i parleu amb el Marcel, que el teniu aquí entre vosaltres. Gràcies.